Resulta que aquesta història ve d'un país anomenat Canadà. Sabeu cap on cau això del Canadà? No? Mira, subsagrat, agafes el C-58. No, va. Això és Amèrica del Nord. Sobre Estats Units. Estats Units sí que sabem on és, no? Doncs allà sabeu. Hi vivia un xicot en un poble on evidentment hi vivia moltíssima més gent. I aquest noi es deia Kun. Sí, però no era un Kun Agüero, eh? Era un altre Kun. En Kun era un xicot molt eixerit. I sabeu, a les tribus del Canadà, que són també tribus com d'aquelles dels indis d'Amèrica, són dels indis de Canadà, aquestes. Com a les tribus dels indis, la gent respecta moltíssim la natura i senten molta admiració. Per això parlen els estels, fins i tot parlen amb els arbres. Són molt, molt, molt delicats amb els animals. Els encanta la natura. I va passar un dia, que de fet no era un dia, sinó que era una nit, en Kun, com feia normalment, anava a passejar pels voltants del poble. I es va trobar que el cel era molt brillant. Hi havia molts estels, moltes estrelles, però n'hi havia una de diferent. Una estrella molt bonica que tenia un color diferent al de les altres estrelles. Aquella estrella no era blanca, aquella estrella no era groga, aquella estrella era de color vermell. I es bellugava dalt del cel, com aquell qui navega, qui vola. Aquesta estrella tan bonica va parlar en Kun. Sí? I en Kun també va contestar l'estrella. I l'estrella li va dir: Kun, veig que vius en un país molt bonic i que teniu molta cura de la natura. Tot el que us envolta us encanta. Tant és així que a mi m'agradaria baixar a viure amb vosaltres. Potser em podries trobar algun lloc on poder estar a la vora vostra. I en Kun va dir: home, clar, pots venir a casa meva, que tenim una llar de foc molt bonica. I... calla, no. Potser no. Perquè si entres a casa meva, tu que ets una estrella, que ets tot a foc, li calaries foc. Potser no és el millor lloc. M'ho hauré de pensar bé, però ja em faria il·lusió que vinguessis a viure amb nosaltres ja. L'estrella va dir: home, però potser al mig del poble podríem trobar un lloc. Sí, però és que, clar, al mig del poble també dormim la gent del poble. I si tu vens al mig del poble ens faries massa llum i no podríem dormir, no podríem aclocar els ulls. Hi ha d'haver algun lloc. Hi ha d'haver algun lloc bonic on tu puguis baixar a viure amb nosaltres. Saps què? Si no et fa res, ho preguntaré als vells del poble, als savis, i potser ens donaran alguna solució. Així va ser. Aquella nit es van acomiadar. L'estrella se'n va tornar a cel amunt i el Kun se'n va tornar cap a casa seva a parlar amb la seva família i amb els vells del poble. I diu que els vells, quan van sentir que en Kun demanava consell per trobar un lloc on pogués viure l'estrella, es van quedar molt, molt estranyats, perquè mai abans cap estrella no havia demanat de viure amb la gent del poble. Però alguna solució havien de trobar. I pensant, pensant, els vells deien: clar, les estrelles que són tan boniques, potser les agradaria viure al nostre jardí, al costat dels rosers. Però un els hi va dir: però vosaltres esteu tocats de l'ala. Si l'estrella sap de viure al costat dels rosers, els rosers què tenen? Què tenen els rosers? Tenen molt bon aroma, això sí, però també tenen punxes.
l'estrella no aguantaria que el punxessin, no? No és bona idea, no és bona idea. Ei, i per què no vens a viure? Sí, els safrets que tenim. Els safrets de casa, què et sembla? Estaria bé o què? Així, quan anéssim a rentar roba, sempre tindríem bona companyia. Però en Kun els va dir, ja estaria bé ja, però si l'estrella ve a viure amb el nostre safreig, l'aigua s'evaporarà i no podrem rentar més. I llavors començaríem a fer pudor tots plegats. No, no, no pot ser això. Els vells anaven dient, potser ja està, potser sí. Què us sembla si l'estrella la convidem a viure amb nosaltres al camp de futbol? Tampoc. Clar, si l'estrella xuta la pilota i vol jugar un partit amb nosaltres, ens cremarà la pilota, la punxarà i no podrem jugar. No és bona idea, no és bona idea. No trobaven enlloc, enlloc. Enlloc a dir perquè l'estrella vingués a viure al poble. Però en Kun volia que l'estrella visqués amb ells. L'endemà, sabeu, en Kun va tornar a passejar als voltants del poble. I van a parar justament un lloc on hi havia bastanta aigua. No era el mar, era un llac. L'estrella va baixar i es va tornar a trobar amb en Kun. Quan va baixar l'estrella, damunt del llac, es va adonar que en el llac també hi era ella. I a més, hi havia el reflex de la lluna. Calla, potser aquest és un bon lloc. I en un punt li va dir l'estrella, escolta, ara me n'he adonat que tu pots venir a viure amb nosaltres a sobre del llac. No cal que baixis totalment, sinó que ja hi ets, sobre el reflex de l'aigua del llac. L'estrella va pensar que no era mala idea. I a més, no estaria sola. Totes les estrelles i la lluna li farien companyia. L'estrella va voler baixar fins al davant del llac. I va ser així. Nens i nenes, pares i mares, va ser així que quan l'estrella va baixar davant del llac va passar una cosa com mai no us havíeu pogut imaginar. L'estrella es va transformar. L'estrella vermella es va transformar justament en una flor de nenúfar. Des de llavors, als llacs del Canadà, sempre hi ha estrelles que són damunt del llac en forma de flor. I n'hi ha de vermelles, n'hi ha de blanques, n'hi ha de grogues. N'hi ha de liles. De liles és un altre tipus de flor. Però totes, totes deixen anar un aroma inconfusible i que fa que la gent sempre, sempre que s'acosti al llac i vegi les flors, després mirin cap al cel per veure les germanes dels nenúfers, les estrelles. I compte comptat, compte que s'ha acabat.